Hola, bon dia, benvinguts a tots i a totes a aquesta classe de química. Avui, a través d'aquest vídeo, explicarem tres conceptes molt importants. En primer lloc, explicarem què és un mol. A continuació, explicarem la diferència entre massa molar i massa molecular. I per últim, per acabar la classe, aprendrem a fer alguns càlculs senzills amb factors de conversió. Comencem, doncs, amb el primer apartat. Què és un mol? Doncs mireu, per explicar bé el concepte de mol, primer repassarem un concepte que de ben segur que tots coneixeu, que és el concepte de dotzena. Vosaltres ja sabeu que una dotzena significa 12. Però 12 què? Doncs depèn. Si nosaltres diem una dotzena d'ous, això vol dir 12 ous. Si nosaltres, en canvi, en lloc de dir una dotzena d'ous, diem una dotzena d'elefants, això significa 12 elefants. Per tant, el concepte dotzena el podem fer servir amb allò que nosaltres vulguem. Una dotzena de taules, una dotzena de cadires, una dotzena de persones, una dotzena d'àtoms, una dotzena de molècules. Una dotzena sempre significa 12. A química, moltes vegades, treballem amb entitats que són molt petites, com els àtoms i les molècules. I, per tant, quan nosaltres en un laboratori pesem una certa quantitat d'una substància, normalment hi pesem milions d'àtoms o milions de molècules. Per això a química ens hem inventat aquest concepte de mol. Un mol significa, i aquí ho veieu a la pantalla, 6,02 per 10 a la 23. El número 6,02 per 10 a la 23, que el teniu escrit a dalt amb notació científica, si nosaltres l'escrivim com una xifra normal, fixeu-vos que aquesta coma, 6,02, la coma l'hem de moure 23 posicions a la dreta, que és la potència a la qual està elevada el número 10, és la base de la potència, doncs està elevada a 23. Per tant, la coma que va darrere del 6 l'hem de moure 23 posicions a la dreta i, per tant, haurem d'afegir 21 zeros. Fixeu-vos que un mol és aquest número tan enorme que veieu aquí escrit. Quan nosaltres diem un mol, igual com passava amb la dotzena, podem dir un mol de qualsevol cosa. Per exemple, un mol d'ous, o per exemple, un mol d'elefants, i això significaria 6,02 per 10 a la 23 ous, o 6,02 per 10 a la 23 elefants. Evidentment, a química normalment no treballem amb ous o amb elefants, sinó que treballem amb àtoms, amb molècules, amb protons, amb neutrons. Si nosaltres diem un mol d'àtoms, voldrem dir 6,02 per 10 a la 23 àtoms. Si nosaltres diem un mol de molècules, el que ens estarem referint és a 6,02 per 10 a la 23 molècules. Anem a explicar tot seguit la diferència entre la massa molecular i la massa molar i com es calcula cadascuna d'elles. Comencem amb la massa molecular. La massa molecular és la massa d'una molècula. Ja sabeu que les molècules estan formades per àtoms i per calcular la massa molecular l'únic que hem de fer és anar sumant la massa de tots els àtoms que formen aquesta molècula. La unitat amb la que s'expressa la massa molecular és la unitat de massa atòmica, que fixeu-vos que es posa mitjançant aquesta lletra U. Aquí us he posat una equivalència entre unitats de massa atòmica i quilograms perquè entengueu que la unitat de massa atòmica és una unitat molt petita. Ja sabem que els àtoms són molt petits i, per tant, pesen molt poquet. Ens hem hagut d'inventar una unitat que sigui molt petita. Fixeu-vos que una unitat de massa atòmica equival a 1,66 per 10 a la menys 27 quilograms. Això és notació científica. Vol dir que si la coma estava en aquesta posició, entre l'1 i el 6, l'hem de moure 27 posicions a l'esquerra. Per tant, una unitat de massa atòmica són aquests quilograms. Per tant, és una unitat molt petita de massa, és molt poqueta massa. Anem a resoldre alguns exemples per entendre com es calcula la massa molecular. Anem a trobar la massa molecular de la molècula d'aigua, H2O, la d'àcid carbònic, H2CO3, i la d'àcid nítric, HNO3. Per poder calcular la massa d'aquestes molècules, és a dir, quan pesa una molècula d'aigua, quan pesa una molècula d'àcid carbònic, quan pesa una molècula d'àcid nítric, hem d'anar primer a la taula periòdica i mirar quan pesen els àtoms que formen aquestes molècules. Aquí fixeu-vos que tenim 4 elements diferents, hidrogen, oxigen, carboni, nitrogen. Doncs jo he anat a la taula periòdica i en aquest requadre us he anotat què pesa cadascun d'aquests àtoms, és a dir, la seva massa atòmica. L'hidrogen, que és el més petit de tots, pesa una unitat de massa atòmica, l'oxigen en pesa 16, el carboni 12 i el nitrogen 14. Totes aquestes dades es poden trobar a qualsevol taula periòdica, no us confongueu, no és el nombre atòmic, és la massa atòmica. Molt bé, com es calcula la massa de la molècula d'aigua? Doncs fixeu-vos, si té 2 àtoms d'hidrogen i un àtom d'oxigen, hi ha 2 àtoms que pesen una unitat, 2 per 1,
i hi ha un àtom que pesa 16 unitats. Si nosaltres sumem això, això ens dona 18, són 18 unitats de massa atòmica. Això significa que una molècula d'aigua pesa 18 unitats de massa atòmica. Anem a fer l'àcid carbònic. L'àcid carbònic té 2 àtoms d'hidrogen i cada hidrogen pesa 1, això ho tenim aquí. Té un àtom de carboni, fixeu-vos aquest carboni, i cada carboni pesa 12, 1 per 12, i té 3 àtoms d'oxigen i cada oxigen pesa 16. Per tant, més 3 per 16. Si nosaltres resolem aquesta sèrie de multiplicacions i sumes, això ens dona 62 unitats, que és la massa molecular de l'àcid carbònic. I per últim, anem a resoldre la massa molecular de l'àcid nítric. L'àcid nítric té un hidrogen, que pesa 1, un nitrogen, fixeu-vos que només un, i aquest nitrogen pesa 14, i 3 oxígens que pesen 16. Si nosaltres fem aquesta operació, això ens donaria 63 unitats de massa atòmica. Com que aquestes 3 molècules estan formades per combinacions d'àtoms diferents i en diferents quantitats, evidentment pesen diferent. Anem ara al següent concepte, el concepte de massa molar. Fixeu-vos, com ja us he dit, la unitat de massa atòmica és una unitat molt petita i per tant a química és molt poc útil. Nosaltres no podem anar al laboratori i pesar només una molècula d'aigua. És molt poc, és molt petita, ni tan sols es veu una molècula d'aigua. Per tant, hem hagut de dissenyar una massa que sigui més gran i que també ens sigui útil, que és la massa molar. Fixeu-vos que la massa molar és la massa d'un mol, com la paraula indica. La seva unitat ja no és unitat de massa atòmica, sinó que és gram dividit entre mol. El que es llegeix gram per mol. Anem a fer els mateixos exemples que hem fet abans, però ara calculant la massa molar. Quan pesa un mol d'aigua? És a dir, quina és la massa de 6,02 per 10 a la 23 molècules d'aigua, que és un mol? Doncs fixeu-vos que es fa exactament igual. Amb les mateixes masses atòmiques i les mateixes dades, traurem un número, que és el mateix número, 18. El càlcul es fa igual. L'únic que canvien són les unitats i el significat. Per tant, en aquest cas de l'aigua ens donarà 18 grams per mol, en el cas de l'àcid carbònic ens donarà exactament el mateix que abans, 62, però atenció al canvi d'unitat, gram partit per mol, i en el cas de l'àcid nítric, doncs, el mateix que ens donava abans, que eren 63, però ara seran grams partit per mol. És molt important que tothom entengui, fixeu-vos que el càlcul és facilíssim, es calcula exactament igual canviant les unitats, però el que és molt important que tots entengueu és el que significa aquest càlcul. Mireu, això és la massa d'un mol de molècules d'aigua, és a dir, de 6,02 per 10 a la 23 molècules. I el mateix passa amb cadascun d'aquests càlculs. Sempre és la massa d'un mol. Llavors, per què són diferents? Llavors, per què en el cas de l'aigua ens dona 18, en el cas de l'àcid carbònic 62 i per l'àcid nítric 63, si sempre són 6,02 per 10 a la 23 molècules? Doncs pensem en l'exemple anterior dels ous i els elefants. Vosaltres creieu que pesen igual una dotzena d'ous que una dotzena d'elefants? Evidentment no, els elefants són molt més pesats, pesen molt més. Però hi ha la mateixa quantitat? Sí, en tots dos casos n'hi ha 12 ous o 12 elefants. Aquí passa exactament el mateix. Quan nosaltres pensem en la massa molar de l'aigua, l'àcid carbònic o l'àcid nítric, sempre estem pensant en 6,02 per 10 a la 23 molècules. Però d'aquestes, algunes són més lleugeres, com l'aigua, i altres són més pesades, com l'àcid nítric. Per aquest motiu, les masses molars són diferents. Per explicar el següent apartat de càlculs amb factors de conversió, ho farem a través de 3 exemples. Anem a llegir el primer exemple. En un got tenim 74 grams d'aigua. Quants mols de molècules d'aigua hi ha? I com a dades ens donen les masses atòmiques, que per l'hidrogen és una unitat de massa atòmica i per l'oxigen 16 unitats de massa atòmica. Per resoldre aquest primer exemple, el que farem, primer de tot, és escriure la dada i la pregunta. Ens diuen que en un got hi tenim 74 grams d'aigua i la pregunta, aquí faltaria l'interrogant, és quants mols d'aigua són aquests 74 grams? Quants mols de molècules d'aigua representen? Molt bé, per poder fer aquest exemple necessitem aquestes dades que us he anotat aquí i fixeu-vos com aquí us he posat que en general sempre que vulguem passar de grams a mols o de mols a grams haurem de fer servir la massa molar. Per tant,
El primer de tot és calcular la massa molar de l'aigua. Com que cada hidrogen pesa 1 i tenim 2 hidrògens, 2 per 1, i com que cada oxigen pesa 1, com que d'oxigen en tenim 1 i cada oxigen pesa 16, això seria 1 per 16. 2 més 16, 18 grams per mol. Aquí us escriuré el que significa això. Això el que significa és que 18 grams d'aigua representen 1 mol d'aigua. Aquest és el significat de 18 grams per mol. Però, esclar, nosaltres no tenim 18 grams dins del recipient, en tenim 74. Per tant, hem de resoldre un factor de conversió. Fixeu-vos, tenim 74 grams d'aigua i a través d'un factor de conversió volem passar de grams d'aigua a mols d'aigua. Per poder-ho resoldre, fixeu-vos, com que aquí en el numerador hi posa grams d'aigua, ara ho haurem d'escriure en el denominador, gram d'aigua, i això ho volem passar a mols d'aigua. Com es passa de grams a mols? A través de la massa molar. Amb quina equivalència? Amb la que tenim escrit aquí per l'aigua. Fixeu-vos, on diu grams d'aigua hi haurem de posar 18. Cada 18 grams d'aigua representa 1 mol d'aigua. Com en tots els factors de conversió, aquest numerador es tatxa amb aquest denominador, només les paraules, només les unitats, els nombres evidentment no. I el càlcul que hem de fer aquí és 74 multiplicat per 1, que evidentment donarà 74, i dividit entre 18. Si nosaltres resolem aquest càlcul, el que ens dona és 4,11, ho posarem amb 2 decimals, mols d'aigua. Aquesta seria la resposta a la pregunta d'aquest exemple. 74 grams d'aigua representen 4,11 mols d'aigua. A continuació anem a resoldre el segon exemple. Aquest segon exemple ens diu: si tenim 3,5 mols d'etanol, i ens donen la fórmula de l'etanol, C2H6O, quants grams d'etanol tenim? I com a dades ara, tenim les masses atòmiques del carboni, 12, l'hidrogen, 1, i l'oxigen, 16, totes elles en unitats de massa atòmica. En aquest segon exemple, la pregunta és diferent. Ara ens pregunten 3,5 mols d'aquesta substància, etanol, quants grams d'etanol són? I com a dades tenim, igual que abans, les masses atòmiques. Sempre que vulguem passar de grams a mols o de mols a grams, haurem de calcular prèviament la massa molar. Anem a fer-ho. Anem a calcular la massa molar del C2H6O. Tenim 2 carbonis i cada carboni pesa 12. Li sumarem els 6 hidrògens, on cada hidrogen pesa 1, i per últim sumarem un oxigen, on cada oxigen pesa 16. Fixeu-vos que aquestes dades que jo he posat, el carboni que pesa 12, l'hidrogen que pesa 1 i l'oxigen que pesa 16, són les masses atòmiques que sempre podeu trobar a la taula periòdica. En aquest cas, el que ens dona aquest càlcul, si el feu amb la calculadora, són 46 grams per mol. Això el que significa és que 46 grams de la substància etanol, C2H6O, equival a 1 mol d'etanol. Molt bé, però nosaltres no tenim 1 mol, tenim 3,5 mols d'etanol. Per tant, hem de fer un factor de conversió. Anem a fer-lo. Tenim 3,5 mols d'etanol i, a través d'un factor de conversió, volem simplificar mol d'etanol i ho volem convertir a gram d'etanol. Perquè aquesta és la pregunta. De mol volem passar a gram. Com que aquí en el numerador hi posa mol, en el denominador hi hem de posar mol per poder-ho simplificar, i en el numerador la unitat que volem obtenir, que en aquest cas seria gram. Com passarem de mol a gram? A través d'aquestes dades. Un mol d'etanol, fixeu-vos, són 46 grams d'etanol. Mol d'etanol es simplifica amb mol d'etanol, la paraula, no el número. I això ens donaria 3,5 multiplicat per 46 i dividit entre 1. Si fem aquest càlcul, ja tindrem la resposta, i la resposta són 161 grams d'etanol. Per tant, 3,5 mols d'etanol són exactament 161 grams d'etanol. I per últim, anem a resoldre el tercer exemple que farem avui, que és el següent. Quina massa és superior? 50 mols de benzè, de fórmula C6H6, o 100 grams de gas hidrogen?
Per resoldre aquest exercici necessitarem com a dades les masses atòmiques del carboni 12 i de l'hidrogen 1. Anem doncs a resoldre aquest darrer exemple. La pregunta és quina massa és superior? Ens pregunten 50 mols de benzè, que si volem saber-ne la massa, evidentment els haurem de passar a grams de benzè, i després haurem de comparar aquests grams de benzè amb els 100 grams d'hidrogen que ens dona l'enunciat. Fixeu-vos que aquí l'únic problema és que les unitats són diferents. No podem dir quina massa és superior si una dada està en mols i l'altra sí que està en massa, és a dir, està en grams. Hem de passar aquesta a grams per poder comparar. Anem a fer-ho. Aquests 50 mols de benzè els passarem a grams de benzè. Per passar de mols a grams hem de fer servir la massa molar de la substància, és a dir, del benzè. Per tant, anem a calcular quan és la massa molar del benzè. El benzè té 6 àtoms de carboni i cada carboni pesa 12, 6 per 12, i té també 6 àtoms d'hidrogen i cada hidrogen pesa 1. Si nosaltres fem aquest càlcul, això ens donarà exactament 78 grams per mol. Què significa aquesta dada? Doncs que 78 grams de benzè és el que pesa un mol de benzè. La massa molar en grams per mols sempre és un mol d'aquella substància, quants grams són. Però esclar, nosaltres no tenim un mol de benzè, tenim 50 mols de benzè. Per tant, aquí haurem de fer el factor de conversió. 50 mols de benzè ho haurem de passar a grams de benzè. Com que aquí posa mol de benzè, per poder-ho tatxar en el denominador, per fer la simplificació, haurem de posar el mateix, mol de benzè, i ho volem passar a gram de benzè. Amb quina equivalència? Amb aquesta. 78 grams de benzè equival a un mol de benzè. Com que mol de benzè està repetit en el numerador i en el denominador, el podem simplificar. Per tant, aquí l'únic càlcul que haurem de fer és 50 multiplicat per 78 i dividit entre 1. Això ens donarà 3.900 grams de benzè. I una vegada sabem que aquests 50 mols de benzè equivalen exactament a 3.900 grams de benzè, ara la pregunta ja és molt fàcil. Qui té més massa? A on hi ha més massa? En 3.900 grams o en 100 grams? Doncs, evidentment, la resposta és que té més massa el benzè. És a dir, la seva massa és superior, perquè 3.900 és un número més gran que 100. Bé, espero que aquesta classe de química us hagi estat útil, que hagueu entès bé el concepte de mol i de massa molar i que a partir d'ara sapigueu fer perfectament els factors de conversió. Fins la propera!